Doncs hem estat gravant el nostre CD a l'estudi 48 Volts del nostre tècnic de so, del Rafí, i res, hem estat molt a gust gravant amb ell. S'han adonat que el joc no era de riure lliure. I aquesta resposta, la nostra resposta, que també volem que sigui vostra, volem que sigui una resposta col·lectiva de tots i de totes, doncs és això, és intentar que aconseguim un món més just, més lliure, més solidari, més igualitari. En definitiva, també és intentar canviar el sistema, trencar el capitalisme i començar-ho tot de nou. I aquesta resposta per nosaltres ha de ser aquesta i no pot ser una altra. Bueno, i a l'hora d'escoltar el CD també anireu sentint cosetes de col·laboracions que hem tingut d'amics i amigues que han vingut a, doncs això, a posar el seu granet de sorra al nostre projecte, i realment n'ha quedat molt xulo, bueno. Bé, pel que fa al contingut del disc, jo crec que hi podeu trobar una mica de tot. Penseu que som 11 persones aportant idees, no? El que sí que creiem és que no hem perdut l'essència del que ve sent Còdol, que som nosaltres mateixos, ja veureu que hi ha bastanta canya, no? Però sí que hem volgut donar-hi també un toc de més electrònic al disc. Ara sentint el disc, doncs és com, ostres, tot allò que volíem dir, tot el que teníem al cap, tot el que estàvem pensant, que volíem transmetre, ha quedat plasmat aquí i molt bé. Realment es diu la nostra resposta, però també volem que us la feu vostra, vull dir que si compartiu el que nosaltres estem dient amb les nostres cançons, doncs que també en formeu part vosaltres. Que sigui la vostra resposta.